Les obres de la futura escola Els Quatre Vents a Canovelles continuen amb bon ritme. L'empresa constructora està acabant de fer els fonaments i ja han començat a col·locar els pilars que suportaran el nou edifici. Tot apunta que, si segueix igual, l'obra finalitzarà dins el pla establert. L'obra ara mateix està en el punt que estan acabant fonaments i ara comencen a pujar pilars per començar tota l'estructura de l'edifici. I en un primer moment es va enredarir una miqueta tota l'obra per al tema de les excavacions i ja quan havia començat l'obra, vull dir, però ara, diguem, ja estan en plaç de finalitzar en el plaç que van quedar, que seria cap al maig-juny de l'any 2018. No? Les troballes neolítiques de Calestrada 2 resten protegides per una estructura en forma de calaix que en un futur s'adequarà per tal que es pugui visitar. S'han fet totes les extraccions d'aire i d'humitats perquè les restes que hi ha es puguin conservar. S'ha impermeabilitzat tot el calaix on van les restes i després vindrà la segona fase, que és adequar-ho, no? Però tot ha quedat soterrat, com dèiem, i visitable, com vam pactar amb el departament. Des del consistori s'està fent un seguiment exhaustiu d'aquesta intervenció. Cada dimecres els tècnics municipals fan una visita als terrenys de Calestrada. Tots els dimecres els nostres tècnics municipals fan una visita d'obres juntament amb el departament, amb infraestructures de la Generalitat, amb l'empresa constructora, i bueno, van veient com va avançant, si necessiten qualsevol cosa. Per exemple, demà van de tallar un carrer, doncs, bueno, ens coordinem perquè l'obra, o sigui, no s'aturi, i una mica treballar tots plegats, no? Tots de la mà, perquè així podem avançar molt, molt més ràpid. Les obres continuaran durant tot el mes d'agost. La intenció és continuar treballant per tal d'assolir els plaços pactats. És possible que cap a finals d'any es comenci a veure l'estructura del futur edifici.